Avui hem vingut des de Viladecans a la Universitat Autònoma per demostrar que el trajecte, que dura com a mínim 1 hora i mitja, és insofrible pels estudiants que venen cada dia des de la nostra ciutat. Per això reclamem que l'Ajuntament lideri la proposta que vam aprovar per unanimitat al setembre de l'any 2023 perquè hi hagués un bus que connectés directament al Baix Llobregat Sud, evidentment Viladecans, amb la Universitat Autònoma. De fet, el trajecte que hem fet avui gairebé ha durat 2 hores. Això són 2 hores que estem robant als nostres estudiants només en el viatge de venir fins aquí. Després pensem que han de retornar a casa seva. Hem de defensar també el dret al temps de les persones que venen a estudiar. Necessiten temps per poder-se socialitzar, per poder-se dedicar a ells mateixos, per poder estudiar. Cada dia més de 3.000 estudiants del Baix Llobregat s'han de desplaçar a la Universitat Autònoma de Barcelona patint les innumerables incidències, retards i la manca de perspectiva territorial d'aquest servei. Per això volem una connexió directa que connecti la comarca amb la Universitat Autònoma. Ho vam demanar al Consell Comarcal, ho hem demanat a l'Ajuntament de Viladecans i si no compleix l'Ajuntament amb allò acordat, ho portarem al Parlament de Catalunya.